les conseqüències de llegir La mirada de vidre o Anna Monner en general és que una vegada estàs dins de la novel·la és molt difícil, connectar amb el món fins que no acabes, no? Però estàs en un altre món dens, intens, literari, i jo diria un punt de màgia, no? Per què màgia? Perquè Anna, quan relata, està també pintant alhora, no? I és tot molt cromàtic, encara que en esta novel·la, La mirada de vidre, els personatges tenen un punt negre, no? És a dir, estan dins d'una nebulosa subterrània. És veritat que és molt plàstica tota la novel·la i en veritat estàs com dins d'un poema, no? Bàsicament. La novel·la és una miqueta una galeria o un calidoscopi de temes que tots giren al voltant d'aquestes ambicions, no? L'ambició major que guia el personatge del metge, però que ahir tenim una diversitat entre la part més oscura de l'ésser humà. Això comporta en uns escenaris també aquells aspectes de la societat marginal o els que els costa molt eixir d'un cercle viciós per a tindre una altra vida. També està, evidentment, el món de l'art, de la cultura, però l'art de majúscula perquè no es pot deslligar, és a dir, encara que la narració conta una història, no es pot deslligar la història de la convivència dins de l'art, és a dir, la música, la pintura t'ha atrapat i no pot deslligar-se d'això. I a més també jo crec que hi ha tot aquest compendi que fa Anna de referències científiques que a ella li agraden i que al cap i a la fi també és com una referència bibliogràfica quasi, és a dir, o del món científic, de la part de l'anatomia, etc., que sempre trobem i que ahir també està dins. Els personatges tots tenen molt d'arquetip quasi expressionista, és a dir, estan una mica desfigurats o exagerats precisament per a que donen aquesta sensació d'estar en el límit. I encara que tots tenen molt a dir, jo crec que en el personatge del metge, que també té la seva part maligna, dels protagonistes que més mal fan la història, però quan parla el metge i teoritza sobre l'art, jo crec que ahir veiem una mica l'autora, perquè quan fa les coses, aquest personatge, les fa sempre guiant-se per l'ambició artística del punt on ell vol arribar, de la meta que té. Hi ha una sèrie de tesis a la novel·la que es poden llegir i una, per exemple, és que cal ser ambiciós, audaç, crec que diu l'autora, perquè hauríem d'aconseguir que la bellesa i la lletgesa anaren juntes, és a dir, a través de l'art, que l'art puga unir la bellesa i la lletgesa com ho fa la naturalesa, és el que diu l'autora. Per tant, aquest personatge jo crec que per ahir sempre, en el seu perfil, evidentment, no desitjable, està un poc llançant, és un eco de la veu de l'autora en referències artístiques. És com un gran quadre en el qual tu vas veient escenes, però estàs sempre dins d'una grandíssima descripció de com és un moment donat decimonònic, de la Barcelona, que està molt ben descrita en un parell de passatges, quan el protagonista agafa el tramvia, i per tant, aquest llenguatge tan ben tractat és molt simbòlic, és molt poètic, i si t'agrada la literatura pura, això és essencial. I a banda està la història que te corprèn, perquè els personatges tots tenen un punt o estàs amb ells, patint, o estàs rabiós pel que fan. Per tant, en els dos aspectes jo crec que és molt recomanable i no pots deixar-la quasi fins al final.